Aquesta és una de les primeres Nadales que tenim. És del diari de Barcelona, del Brusi, que és com popularment es coneixia. Els repartidors del diari de Barcelona anaven per les cases i portaven als subscriptors aquesta primera estrena. I a canvi rebeien una petita recompensa. Així és com van néixer les felicitacions de Nadal a Barcelona. En un primer moment, aquests documents impresos eren en blanc i negre i anaven acompanyats d'un petit poema, el dècim. Amb els anys, les Nadales van evolucionar, incorporant el color, la doble cara i temàtiques com les tradicions i episodis polítics del moment. De mica en mica, la tradició va arrelar i era habitual rebre Nadales de diversos comerços i gremis. Però hi va haver un col·lectiu que va destacar per sobre dels altres. Sempre ens recorden les Nadales dels serenos, dels vigilants, perquè els vigilants era un cos que no estava pagat per l'administració, sinó que el pagaven entre els propis veïns. Què passava? Quan arribava Nadal demanava l'extra, no? I llavors ho feia amb l'estrena aquesta, amb la Nadal anava aviam si queia alguna cosa més. Però va arribar un moment en què la tradició va convertir-se en una moda massa pesada. La gent estava una mica fins al capdamunt, perquè qualsevol persona s'apropava a casa amb una targeta d'aquestes i demanava doncs, que tingués en compte que era Nadal i, per tant, voldria una petita ajuda. Com avui en dia doncs, tenim a les portes de les cases un document que diu no volem propaganda comercial, doncs, en paral·lel, en aquell moment deien no se admiten felicitaciones. Al fons Joan Amades hi ha recopilades prop de 1.000 Nadales històriques que es poden consultar en línia a través del lloc web calaix.cat.